El rector de l'església de Titaigües està confinat a causa de la Covid. José, un veí del capellà, vol preguntar-li com està de salut. Se encuentra muy bien, ¿verdad? Sí, sí. El próximo domingo ya tendremos la misa con... Miércoles ya hay misa. El miércoles alta total. El capellà va arribar fa 15 dies a Titaigües. És un dels 3 capellans dels Serrans que va donar positiu en Covid la setmana passada. Com els altres, no vol aparèixer davant la càmera, però explica que es troba bé i sense símptomes. La gente está preocupada porque dentro de la iglesia se toman todas las medidas de seguridad. El mateix ha passat en un altre poble xicotet, la Iessa. El cura de la Iessa, por lo visto, ha dado positivo en COVID y está en casa, confinado. Pasa que él se encuentra bien. Hemos preguntado desde el ayuntamiento si necesitaba algo, que le hiciéramos compra, alguna cosa, tiene de todo. A la iglesia normalmente va poca gente. El tercer rector afectat és el de Xelva. Entre els 3 celebraven misses en un total d'11 municipis xicotets i llogarets, entre els quals hi ha Calles, Toixa, Ares dels Oms i el Pont. En esta població s'han assabentat del cas en un grup de les xarxes socials. Comentaron que el domingo no iba a haber misa y luego comentaron que finalmente sí, pero que sería otro cura quien la hiciera. Altres capellans s'han fet càrrec dels oficis religiosos per no interrompre el servei de misses en dies festius.